Thank you.
Bueno, toca de ese. Acoplo una mica al micro, güey. De Benicarló. És un gust estar aquí, estos batros. Gràcies a Héctor, que és un pudent. No m'ho ha deixat tocar en terra. No sé quantos, nos l'han dado un queso. A nosotros y a la señora técnica. Bueno, aquí todo el marrón. ¿Sabes? Bueno, eso es amistad, esta vez. Es amor. Bueno, seguirem el bolo. Moltes gràcies a tots per vindre. Que la bici puga fer 10 anys més. Vale, això és molt important. És una cosa dels més importants. O sigui, a Barcelona no hi ha res millor. Val? Sí, I el tema del té, o sigui, la gent teniu que vindre i donar suport aquí al personal, vale? Disculpadme los que habláis en castellano, en català, me desenvolvo mejor. Aparte de otra cosa. Bueno, gracias a todos. Vale, moltes gràcies a tots. Anem a seguir el bolo i ja acabem, vale?
Sos de Benicarló, la siquiera provincia, ¿eh? Estaría bien, pero no pasará. No pasará. Ya pasarán 2 entradas, ya lo mejor 3 entradas.